I abans de fer l'acte final, que és la d'entregar el tòtem a la propera ciutat organitzadora, demanaria una persona que vingués un parell de minuts a fer-nos 5 cèntims d'una seva iniciativa. Ens ha demanat un moment de micro, demanem que sigui concisa perquè hi ha gent que va molt lluny. Potser ha d'anar a treballar. Sí. I només us voldria fer 5 cèntims. No els tinc ni a la mà, però us diré que sóc escriptora de contes. Evidentment no té res a veure amb la ponència que han fet tan magnífica els meus predecessors, però penso que encara que ens fem grans, tots no hem de deixar mai de ser un xic petits, i jo sóc escriptora de contes. Els meus contes veureu que ara no els porto perquè tampoc és el moment, o sigui, si els porto però el deixem per la primera vegada. Els meus contes tracten de que a través d'una cosa tan senzilla com una història per nens coneguin nostre petit gran país. O sigui, el primer va ser la petita història d'un còdol que s'inicia a les fonts del Llobregat i acaba a Montserrat. O sigui, és un còdol que vol viatjar i vol conèixer el nostre petit país. Llavors, a través d'unes plumes i les màgies que té un conte, va viatjant per Balsareny, per les colònies Rosal, per Berga, per tots aquests llocs. I quan arriba a Montserrat, què ens passa a tots quan viatgem? Doncs que ens agrada molt el lloc on anem, però que ens sentim enyor de casa. I quan va arribar a Montserrat i va veure aquella meravella, es va enyorar. Llavors li va dir a les plomes que el tornessin a les fonts del Llobregat. I així s'acaba el conte. Una miqueta de lluny. Sabeu que l'equip de coordinació, els tres vivim a Palamós. Som encara que... Jo sóc de Girona, però fa ja tants anys que visc a Palamós que ja tinc la tramuntana ficada en tots els poros de la meva pell. Em sento palamosí. Venim d'una miqueta lluny, malgrat que el mes passat vam anar bastant més lluny, vam anar fins a l'Ametlla de Mar, que és a l'altra punta. El proper dia anirem bastant a la vora. Nosaltres som del Baix Empordà i per res, per molt pocs quilòmetres, per metres, no passarem a l'Alt Empordà. És a dir, pràcticament el farem a casa nostra. Us demano un gran aplaudiment per la seu de les properes piulades a la fresca de l'11 de juliol, que tindrà lloc en una població que ja ho diu el mateix nom de la població, és Bona, és el Bons. Demano, sisplau, que vinguin a recollir el relleu i que ens diguin mil raons per anar-hi. Molt bona nit a tots. Perdoneu-me, no parlo mai en públic i és algú que em supera una mica, eh? Però bé, us faré 5 cèntims. Jo, com vosaltres, he anat a molts actes, manifestacions, a tota mena d'events. Però la veritat és que mai m'havia vist en cor d'organitzar, de preparar, de participar gaire directament. A mi m'inspireu tots vosaltres, cada dia. Però reconec, i aprofitant que està aquí avui amb nosaltres, hi ha una persona que em va inspirar molt, i és en Bernat. Vaig tenir l'ocasió d'assistir a Vilanova i la Geltrú a un acte de Birres per la República amb ell, amb Canadell, amb Pous i en Ramir. Hòstia, en Ramir i tu ja et pots ser massa, eh? Jo reconec que vaig sortir com una moto d'aquell acte. O sigui, jo soc molt optimista en aquest aspecte, jo sé que ho aconseguirem, ho tinc claríssim, i serà més aviat que no pas tard. Però d'aquell acte vaig sortir ja, va, amb els anys ben amunt. Jo sí, jo ja visc independitzada, vull dir, des d'aleshores vaig mirar com s'havien de fer coses semblants, vaig contactar amb la gent de Birres, i al Bons hem celebrat ja dos actes de Birres. Un primer que va comptar amb la presència de la Natàlia Sánchez, de la CUP, i amb...
com es diu aquell, pobre? Amb el Albano Dante Fachín. També ha vingut aquí. Doncs, quan vam celebrar l'acte, el Bons és molt petit, ja el coneixeu, són 600 escats habitants. Vam tenir 250 persones que els van venir a veure. L'Albano va dir, qui s'esperava això d'un poble perdut enmig de l'Empordà? Jo crec que no ho va dir en mal sentit, eh? Era tot ben al contrari. Després vam fer un acte amb en Canadell i amb la, una membre de l'ANC, la Marta Ribot. Rullant. I era sobre el Consell de la República i va anar força bé, va anar força bé. Des d'aleshores hem seguit fent coses, nosaltres hem fet botifarrades solidàries, revetlles grogues, hem fet de tot. I bé, ara... Us faltava una piulada. Una piulada, exacte. Ara feu bingo amb les piulades. I ara hi ha poble que s'aprecia si no té una piulada. Exacte. M'ha semblat apreciar una predilecció per en Canadell. No. Jo no sé si teniu ganes d'escoltar-lo. I tant, sempre. Jo no m'ho perdria l'11 de juliol, Albons. Ja ho diré.